Jo em sento frustrada i trista, no? Com a mare i com a persona. Als crios li començaven gordo, que és de torres. A vegades passa a l'adolescència, doncs ara són amics, deixen de ser-ho, magnifiquen molt totes aquestes situacions de dol, de sentir-se abandonat, exclòs del grup, el millor amic. Nosaltres el que hem creat també són equips de mediació de propis alumnes per gestionar aquests petits conflictes del dia a dia i que aquests petits conflictes no vagin a més. No? Ells mateixos tenen un conflicte, acudeixen als seus mediadors de la classe, el mediador acudeix en aquest cas al psicopedagog, estableixen unes reunions, unes xerrades, unes trobades, però són ells els que duen a terme realment la mediació, no? La mediació entre iguals. És una acció negativa, hi havia una intencionalitat al darrere, aquesta acció es repeteix amb el temps. Malauradament, les situacions d'assetjament acostumen a ser silencioses i soterrades. I des del Ministeri, des del Govern, es donés el retorn dels casos o l'estadística, aquests casos nosaltres considerem que no serien reals, perquè hi ha moltes famílies que o no ho han denunciat o no ho han fet saber. La nostra missió està al servei de l'alumne, al servei del menor, amb eliminar, en la mesura del possible, i minimitzar les barreres a l'escolarització. La persona que és diferent, però per lo que sigui, perquè vesteix de negre o perquè té un altre pensament que no és el nostre, ja el diferencies, ja el poses una etiqueta. Som tots diferents, però tots som persones, no? I tots ens mereixem un respecte. Aleshores, això s'ha de treballar des de ben petits.